Si vols preparar-te per la propera convocatòria de Mossos d'Esquadra 2024-2025, et presento el nou curs presencial que es realitzarà al setembre de 8 a 2 cada diumenge. Es tracta d'un curs intensiu al qual ja pots matricular-te al campus online i començar a donar-li canya aquest estiu. Com ja saps, a IOPOS tenim la nostra pròpia metodologia per aconseguir cada any els millors resultats. Al curs trobaràs tota l'actualitat, tot el temari exigit a les bases, també tindràs molts tests per posar-te a prova, molts simulacres i, a més, els aptitudinals. En quant al format presencial, hi haurà 30 hores de classes intensives amb els conceptes més susceptibles a sortir el dia de l'examen. També tindràs accés a un grup de WhatsApp amb reptes setmanals i contacte directe amb l'equip docent per resoldre qualsevol dubte. El primer dia que vinguis al curs et donarem la guia de Mossos d'Esquadra de IOPOS Acadèmia totalment actualitzada i un dossier de psicotècnics perquè vagis el millor preparat possible. El curs, com sempre, es realitza al carrer Martí Codolar, número 18 d'Hospitalet de Llobregat. Afanya't perquè les places són limitades.